l'Estable General d'Igualtat, que s'acaba de trobar amb la Carme, és que així acabaria així per dir, que s'acaba de trobar amb la Carme, i ens ha dit que la Carme està valenta, que la Carme ens diu que continuem aplegats i aplegades, que la Carme ens diu que no defallim, i que la Carme ens diu que fem molt ben fet fent tot el que fem. Algú es pensa que no sabem per què la Carme està aquí dins. I ho hem de recordar, i els hi hem de recordar a Madrid, i li hem de recordar a Llarena, i li hem de recordar al Tribunal Constitucional, i a l'Audiència, a tots els hi hem de recordar, perquè són uns ignorants. Els hi hem de recordar que la Carme està aquí dintre perquè és una rebel, perquè es va rebel·lar en contra del centralisme espanyol, en contra de la monarquia borbònica, en contra del masclisme, que va patir moltíssim, en contra de l'opressió cultural que ens estan fent patir, en contra de la injustícia social per les polítiques econòmiques depravades que patim amb les lleis que manen del govern espanyol. Per això està la Carme aquí, perquè és rebel. I no és rebel sense causa, és rebel amb una causa enorme. És rebel perquè vol construir la República Catalana. I ella, ella, és una bona representant de lo que és la República. Fraternitat, pensar, ajudar, aixoplugar els que més ho necessiten, els que menys tenen. Això és la fraternitat. La igualtat, tots amb els mateixos drets, totes amb els mateixos drets. I la llibertat per fer que la fraternitat i la igualtat es mantinguin avui, demà i passat demà. Això és la República. Llibertat, igualtat, fraternitat i feminisme. I feminisme també. Tenim la Carme. Tenim la Carme aquí dintre. Tant de bo ens estigui sentint. Tant de bo ens estigui sentint. I tenim la Carme que per nosaltres s'ha convertit, ja ho era, però potser no la coneixíem tant, però s'ha convertit en un exemple de dignitat, de coherència i de fidelitat. Fidelitat a nosaltres, fidelitat a tots els homes i les dones catalanes que el dia 1 d'octubre van dir claríssimament el que volíem. I una fidelitat que ha estat plena de dignitat, d'una gran dignitat. No s'ha tirat enrere, no s'ha tirat enrere. Continua dient que hem de construir la República. Continua dient llibertat, igualtat, fraternitat i feminisme i Catalunya independent i República Catalana. Per això està empresonada. I potser es pensaven, potser encara s'ho pensen, que perquè tinguem a la Carme, a la Marta a l'exili, a l'Anna a l'exili, la Dolors a dalt, a Figueres, la Meritxell, la Clara, a un altre fort, exilades, la Tamara segrestada a Viladecans, es pensaven que per aquests presos i aquestes preses que tenim, avui parlem de les preses, tindríem por. Però aquest ha sigut el gran triomf i aquesta ha sigut la gran valentia de la Carme, de totes les dones i de tots els companys que tenim empresonats. Que hem agafat la por, l'hem mirat a la cara i li hem dit que vagi bé, que vagi bé. Que vagi bé, perquè en tenim de por, clar que en tenim de por, clar que en tenim de por, no som cap tontos, no som per comentariment. Sabem el que és la llei antiterrorista, sabem el que és la llei de seguretat ciutadana, sabem el que és la reforma del Codi Penal, clar que ho sabem. Però la por la mirem de cara, mirem de tu, li diem espera'm a la cantonada, espera'm a la cantonada, perquè hi ha por, però també hi ha coratge. També hi ha convenciment, també hi ha fidelitat, també hi ha il·lusió. I n'hem guanyat tantes de batalles. No tenim la República encara, clar que no. La farem, la construirem. Però de moment hem infligit la derrota més gran que ha tingut el règim del 78. No hi haurà referèndum, va haver-hi referèndum. No celebreu el referèndum, el van celebrar. El perdeu, el van guanyar. El 8 de novembre vam aturar el país i el vam aturar i l'aturarem tantes vegades com ens ho proposem, perquè la República no és gratis,
Aquí la mitja d'edat és el teta. Per tant, tots i totes sabem que la llibertat no és gratis, no ens la regalarà ningú. Per tant, tindrem tanta llibertat, tanta fraternitat, tanta igualtat i tanta república com valor, coratge i entrega tinguem. La Carme i els companys han començat. Som nosaltres, seguim, perquè ens han fet mal, hem continuat lluitant, però com deia el president, tornarem a vèncer. No, no us oblideu, tornarem a vèncer. Ben segur, amb vosaltres, amb el poble, amb els nostres drets, amb els nostres drets, amb els nostres joves, amb els nostres drets, perquè som un país candidat a la por de cara a cara. I de dir prou de viure amb por, prou de viure submesos, prou de viure amb mentides, prou de dependre d'un tribunal constitucional que són 12 galifardeus que decideixen per sobre de tot el que decideix la resta de la humanitat que vivim en aquest país. Això és el que hem de fer. Carregant-nos de valor, carregar-nos de ganes, perquè d'arguments ja els tenim, de desitjos ja els tenim. L'acció, junts, juntes, amb valentia, amb força, amb coratge, i la por que se'ns esperi, la por que es vagi esperant. Per davant la convicció. Companys, companyes, la Carme ens ho demana, la Carme ens ha demostrat, ella està aquí, com molt bé han dit les companyes, per ser fidel a el que el poble li ha demanat, a el que gran part del poble li havia exigit, i per tant, ens ho devem a nosaltres, li devem a ella i li devem al país. Endavant, guanyarem.